gràcies per ser-hi. Avui hem vingut fins aquí a celebrar els 10 anys de l'Ateneu Popular Rocaus, 10 anys de recuperar memòria històrica, de vida, de fer i ser poble. 10 anys prenent partit. 10 anys recordant les lluites que ens han precedit, les que han marcat el camí, les que hem defensat i les que hem celebrat. Per començar aquest acte tenim a l'Albert Cols, membre del casal Panxo de Berga i historiador, que ens parlarà de repressió, tant la que hi havia en l'època dels maquis com la que hi ha actualment. Un fort aplaudiment. Hola, bona tarda. Primer de tot miraré de fer una llambregada d'una mica de què va passar aquí a la Masia Rocaus, i una mica d'on ve tot això. I que em convidessin és una mica el sentit del vincle que hi ha, que suposo que ho sabeu, que hi ha el casal Panxo, i Panxo era el nom que tenia el Marcelí Massana, o el sobrenom, quan va passar amb els maquis i a fer la lluita antifranquista a partir del 1945. Llavors aquest vincle bàsicament és perquè en Massana, bona part de la seva joventut i de la seva vida, va passar-la a cavall entre Berga i a Sallent. I això té una raó de ser, que si us sembla jo us explicaré una mica perquè el Massana voltava per aquí, a part que òbviament molts ja ho sabeu que eren els seus tiets, però evidentment en aquella època les distàncies eren les que eren, no era tan fàcil baixar a Sallent, la part, o diguéssim la regió de l'Alt Llobregat no era tan fàcil moure's i no era gaire normal que algú estigués a cavall entre dos pobles tan sovint, si no és que era traginer o per algun ofici. Llavors bàsicament el que va passar és que Marcelí Massana va néixer a Berga l'any 1908, però es va quedar orfe ben jove per culpa de la grip espanyola, que ara torna a estar en boca de tothom pel tema de les pandèmies i tal. I evidentment en aquell moment la pandèmia es va dur la vida de molta gent, les condicions mèdiques no eren les que eren, i el Massana es va quedar orfe. Llavors què va passar? Que normalment en aquella època el que es feien eren reunions familiars per decidir qui es quedava aquesta canalla o aquests nens que es quedaven orfes. I al Consell Familiar hi van participar també els germans Guitó, que eren part de la família o part dels familiars del Massana, i en un principi el que van decidir és que el Massana l'engegarien a Solsona. Ja veureu, jo vaig explicant i al final ja hi trobareu un sentit de tot. I el van enviar a un tiet que era mossèn i per tant, primer de tot aquí una cosa que sempre he trobat curiosa d'això és que el Massana, malgrat que va acabar sent d'ideologia anarquista i que va militar tota la seva vida a la CNT, va acabar sent criat per un mossèn a Solsona, que potser és el que va sortir el tiro per la culata perquè ella es va passar molts anys de la seva vida a Solsona, però al final el 31 li va demanar al seu tiet que el deixés anar a viure fora de Solsona perquè n'estava una mica fart del clero i de la manera que l'estaven educant, i va acabar venint a viure aquí, al Mas Rocaus, d'acord? I van ser els altres tiets que el van acollir, que curiosament també, pel que sabem, i havíem estudiat al casal, tampoc és que fossin gent que s'independitzessin gaire, evidentment tenien certa consciència de classe, com la majoria de treballadors en aquella època, però ells eren de missa. De fet, hi ha la curiositat que el Massana havia explicat que els seus tiets feien passar el rosari a algun treballador, etc. I també això ho explico perquè sigueu conscients del punt en què arribava la repressió l'any 1949 i de què trien aquestes persones quan dius normalment la persona ideal del règim era algú que no es ficava en política, que era religiosa, que no molestava i tal. Potser era una mica el perfil dels tiets del Marcelí Massana, perquè simplement es van. Finalment ell va viure uns anys aquí, a Sallent, va anar a viure a Berga, va estar a la guerra, i llavors, durant la guerra, a la conca del Llobregat, tota aquesta zona que començaria de la part de Sallent amunt, es va mobilitzar el que segurament molts coneixeu, que és la columna Terra i Llibertat. I molta gent de l'època sí que ja estava voluntària i se'n van anar al front amb la mateixa idea, que era combatre el feixisme i fer una revolució social. Per primera vegada a la vida, molta gent en aquell moment veia que hi havia una possibilitat real de canvi i que la revolució social no era una utopia, sinó que era possible, i per això es van mullar i se'n van anar al front i van començar a fer col·lectivitzacions, la terra es va repartir, les fàbriques van passar a mans dels treballadors i realment hi havia un canvi social. I evidentment un dels objectius de l'aixecament era parar-lo. Llavors en Massana, durant aquests anys de guerra va estar al front, anava venint i tornant, anava visitant els pocs familiars que li quedaven aquí al Mas Rocaus i també a Berga. De fet, hi havia una amiga de la família que és com si li fes de mare, que l'anava a visitar sovint, i algun germà, i ell anava voltant per aquests dos llocs. I finalment la guerra ell, jo faré servir d'annexa a Marcelí Massana, el va enganxar en comptes de l'exili una de les
altres situacions que es van donar a molta gent que a vegades són menys desconegudes, el va enganxar a la part, diguéssim, del País Valencià i es va quedar aïllat quan va acabar la guerra. I què els hi va passar a aquesta gent? Doncs els van dur en camps de concentració, que aquesta seria la primera mostra de repressió que jo us venia a explicar o parlar. Moltes vegades, quan es diuen camps de concentració, la gent s'imagina Mauthausen, s'imagina els camps nazis, i els hi sembla que és una cosa llunyana. Però no és tan llunyana, sinó que a l'estat espanyol hi van ser camps de concentració i n'eren perfectament conscients del que feien. I la gent se'ls va internar, com a Massaní Massana, al camp de l'Albatera, que era el País Valencià. I en aquests camps, evidentment, se'ls obligava a treballar i hi havia una estratègia repressiva brutal, d'acord? No és que tinguessin els millors camps de concentració perquè la gent no s'escapés, sinó que ells simplement feien servir una estratègia molt fàcil. Numeraven la gent i si un dia trobaven a faltar el número 30, el número 29 i el número 31 se'ls afusellava, d'acord? I sota aquesta amenaça, sota aquesta consigna, s'evitava que molta gent, malgrat saber que potser es morien al camp de concentració per les dures condicions de vida i de feina que hi havia, els tenien allà. Llavors, fos pel que fos, aquests camps es van mig desmantellar, van anar repartint la gent entre presons i se'ls va començar a processar, com el cas de Massana, i a molta gent se'ls van endur a la Model, i de la Model, per exemple, els van traslladar a la presó de Carabanchel, que va ser el cas del Massana. I allà se'ls va començar a processar amb causes per les quals es depuraven el que deien ells responsabilitats civils i es feien un seguit d'escrits molt macos que simplement hi havia dissertacions i argumentacions que aquella gent se'ls havia jutjat per la seva tendència ideològica o simplement per alguna frase que se'ls podia atribuir, com el cas de Massana, que textualment es citava en el text que ell havia dit que tomaria cafè en Zaragoza i que quemaria la Virgen del Pilar. Llavors, una simple frase era pretext per condemnar una persona a l'ostracisme i amb molts anys de presó. Però el règim també es va trobar un problema que dins d'aquesta repressió, a vegades, pensaven, i es van adonar que els hi faltava una cosa, que era mà d'obra, que evidentment en una guerra civil hi havia hagut una sagnia important de gent jove, i que per reconstruir el seu projecte estatal del franquisme necessitaven gent treballant, i van pensar que tota aquesta gent que tenien tancada a la presó potser podien fer processos, tenir-los collats repressivament, i alliberar-los. I va ser el cas del Massana. Els van deixar anar, i llavors molta gent, sota l'amenaça de tornar a la presó, sota tornar a les condicions dels camps de treball, els hi fixaven un lloc de residència, que sé, fos a Sallent, fos a Berga, o prop d'aquí com el cas del Massana, i no es movien d'allà. Però n'hi ha d'altres que, quan van sortir d'aquí, van pensar que potser sí que valia la pena continuar la lluita, igual que la gent que s'havia exiliat, i mantenien el contacte, el poc contacte que hi podia haver, perquè hi havia un exili interior i un exili exterior, que moltes vegades en dic, i rumiaven que potser s'havia de passar a un grau més de lluita. Però entremig, evidentment, tots sabeu que va haver la Guerra Mundial, evidentment, la gent que estava a l'exterior prou feines tenia a combatre el feixisme italià i alemany, sobretot la gent que va acabar a la Catalunya Nord i a la zona d'Occitània, sobretot, i van estar pendents d'aquesta tasca, fins que finalment, el 44, la Guerra Mundial acaba a nivell europeu, i tota aquesta gent, que militant a la CNT i altres moviments, rumien o creuen que és hora potser de tornar a fixar els ulls de la península, i aquí es vesteix el que serien els maquis, i el que seria la resistència més combativa i armada. I llavors en Massana, que havia passat aquesta temporada amb un exili interior, crec jo, sota vigilància, va decidir que potser era el moment, igual que molta altra gent que es trobava en la seva situació, de passar cap al nord de Catalunya. I evidentment, la majoria de gent per por o repressió en parlaven, i aquí també jo començo a explicar cas repressius que ja anirem relligant al final amb Omar Rocaus. Quan el Massana començà a tenir aquesta idea, ell es va amagar perquè no el busquessin, perquè evidentment havia d'anar a fitxar. I es va donar la situació que un bon dia es va presentar un home de Berga, perquè ell estava exiliat a Berga, que li deien en Panxa Llauna, que era el que popularment es diu un perdulari o un torrat del poble, i van avisar als parents del Massana, que si sabien on era, ell va dir així, que l'avisessin que la Guàrdia Civil el buscava, que el volien arrestar perquè creien que no havia anat a fitxar i que segurament tenien la por aquesta que passaria a la resistència. La gran por del règim era que aquesta repressió, aquesta por no funcionés i que la gent seguís lluitant. I evidentment l'avís va ser cert, l'endemà es va presentar a la Guàrdia Civil, no van trobar Massana perquè Massana al sentir-ho va decidir que passaria a l'exili i començaria a lluitar, però evidentment aquesta repressió va agafar forma i aquest home en Panxa Llauna, que simplement podia semblar un pobre nano, a cap d'uns dies va aparèixer mort amb una cuneta.
com que era una persona que no tenia família, doncs ningú es va preocupar gaire, però és una mica sospitós que algú que ha avisat algú altre uns dies després aparegui mort, i és una mica l'estratègia que es va acabar fent servir doncs, al Marrocaus i més després a l'any 49. La qüestió doncs, és que els maquis es van mobilitzar, van començar a fer accions i llavors doncs, el que van fer va ser teixir tota una xarxa de suport i de confiança a través de la zona del Cadí, la zona muntanyosa, sobretot amb els masos, d'acord? I no és que la gent, molta gent dels masos, es mullés activament doncs, a dir jo faré tal acció, doncs us ajudaré a buscar finançament, o buscar armament, o mirarem de sabotejar el règim. Perquè al final l'objectiu dels maquis, més que res, era sabotejar el règim i mostrar, perquè evidentment eren conscients de la força que tenia el règim i com s'estava assentant, a partir doncs, del 44, simplement mostrar una disconformitat i de que no tot era una bassa d'oli i que realment doncs, era una imposició i que hi havia uns perdedors de la guerra i uns guanyadors i que el feixisme seguia ben viu doncs, a la zona de l'estat espanyol. Llavors molta gent simplement el que col·laborava era doncs, donar-los menjar i allotjament i és majoritàriament segurament el que havien fet amb el Marcel·lí doncs, els seus tiets del Marrocaus. Evidentment, si tu tens un nebot que es presenta doncs, a casa, malgrat sàpies que està a exili, no li tancaràs les portes i simplement callaràs. I evidentment molta gent del poble segurament ni ho sabien, ni tampoc ho volien saber i molta gent doncs, feien silenci. De fet, els maquis moltes vegades per evitar problemes el que feien era presentar-se com a contrabandistes, perquè en aquell moment dir que havien passat uns contrabandistes segurament et podia portar molts menys problemes que dir que una guerrilla antifranquista o que els maquis havien aparegut. La qüestió és que van anar fent accions fins que arribem a un punt en què l'any 49 les coses canvien una mica. L'estat espanyol s'adona de que ha de començar a canviar d'estratègia o de que volen fer una repressió més cara per mostrar arreu d'Europa i arreu del món doncs, que són un règim consolidat i que aquí no hi ha cap problema. D'acord? Bàsicament perquè també han tornat a entaular relacions amb l'estat francès, que a mi això sempre m'ha fet riure allò. La frase teva encara sent, no, Europa no ho permetrà. No, Europa això... No miraran cap a un altre costat. I Europa sempre, doncs curiosament, tu, així com si fos una gran ment, va mirant cap a una altra banda i li és una mica igual, i donde dijo Diego, i ells van anar fent. I llavors el 49 passa això, i l'estat espanyol, l'estat franquista, inicia una gran operació repressiva, que no només afectarà Sallent, amb el Marrocaus, sinó que afectarà Berga i afectarà moltes altres gent, i és una actuació repressiva superforta i superpunyent. I consistia en l'estratègia de la por i es basava en la llei de fugues. Pels que no sapíeu què és la llei de fugues, bàsicament, durant la dictadura del Primo de Rivera es va idear una pseudollei, que era aquesta llei de fugues, que era molt senzilla, que era una execució extrajudicial, amb el pretext de que si un pres intentava fugir, se'l podia abatre, perquè se suposava doncs, que aquesta persona estava en contra de tenir un procés net. Evidentment, ells es justificaven que era així, però el que feien en molts casos era deixar-los anar i dir camina, pots marxar, i evidentment doncs, quan algú es lleva d'esquena, li fotien 4 trets i així solucionava el problema. Fins i tot s'havien donat casos que li deien que la fusillarien mentre corria, que si ell evitava les bales, doncs que era lliure. Evidentment les possibilitats amb un escamot d'execució davant són nul·les. I van basar la repressió en això, i van començar doncs, a buscar tota la gent que era susceptible de ser parents de maquis, d'haver estat familiars, d'haver estat en contacte, i aquí doncs, és quan els germans Guitó entraran en paper, malgrat el que us he dit, ser gent, doncs intentar passar desapercebuda o viure bé, no sé, més o menys anar fent, seria l'expressió, i és el que va passar a Berga. I llavors van tenir un seguit de gent, van detenir els germans Guitó, a Berga també van detenir 3 persones, que una persona era en Joan Vilella, també el propietari d'un mas, i 2 treballadors de les mines, en Josep Puertas i en Josep Bertovillo, i també van detenir gent del voltant d'aquesta estela, familiars, o sigui, familiars de segon grau o tercer grau. I els van dur tots a la caserna de Berga. Evidentment, a la caserna de Berga, el poc que sabem que va passar, ho sabem per gent que va anar a visita com el doctor Desveus o la filla d'un dels germans Guitó, a visitar-los i els van deixar veure. I evidentment el que es van dedicar allà a la caserna va ser torturar-los, i malgrat que no diguessin res, perquè normalment jo sempre penso que si algú sap alguna cosa o sap alguna cosa compromesa que entraria a la primera canto quan els torturen, no deien res, i els van retenir uns 3 dies torturant-los. Després doncs, de que hi hagués algun intent de suïcidi, que es confirmessin doncs, aquestes tortures, intent de suïcidi em refereixo que hi va haver, doncs, si no m'equivoco ara, en Josep Puertas, que va saltar d'un 3è pis del quartel, doncs, per intentar acabar amb aquella agonia, doncs que se'ls van endur i els
i els van repartir. Doncs el Puertas, en Bertovillo i l'altre Josep se'ls van endur cap a Vilada i els hi van aplicar la llei de fugues, doncs, i els tiets d'en Marcelí Massana van fer exactament el mateix. Se'ls van endur doncs, cap aquí baix, cap a entre Sallent i Balsareny, i van aplicar la mateixa llei de fugues. I l'objectiu principal d'això no era trobar els maquis, no era desarticular una xarxa de suport, perquè eren completament conscients que la xarxa de suport podia ser aquesta, que els deixessin sopar i allotjament, podia ser qualsevol altra persona que tingués desafecció al règim, perquè no tothom era del règim. Simplement el que volien era instaurar un règim de por, fer que la gent tingués por, de pensar que la mínima que hi pogués haver una sospita eres tu el següent que es podien endur, eres tu el següent que podien assassinar impunament i que es callés i que t'enterressin una cuneta, perquè la gent era perfectament d'aquesta repressió que estava passant i no els hi quedava cap més remei que callar. I el franquisme, sabent-ho, doncs aplicaven aquest tipus de repressió. I la van anar aplicant i va funcionar, perquè realment això parles amb gent doncs, de Berga que se'n recordaven, perquè van detenir molta altra gent i ho deien amb por. I els entrevistades deien, no home, no, però si això ha passat molts anys i simplement ho volem documentar, fer memòria històrica, i ells deien, no, és que no en vull parlar perquè això ens pot portar problemes. I estem parlant en ple segle XXI. És a dir, una cosa que va passar a l'any 49 que ens podia portar problemes, i és que el règim, d'acord, era completament conscient. I això va funcionar, perquè arran d'això la cosa se'ls va posar molt complicada als maquis, la complicitat doncs, dels altres estats arreu d'Europa amb el règim franquista va complicar les coses i la lluita armada va anar caient i al final es va descartar i en Massana va seguir els seus dies a l'exili. I aquesta repressió va anar seguint, com molt bé sabreu, i no us m'extendré més per no fotre-us una xapa que és prevera, durant tot el règim franquista, però és que la cosa, si t'ho pares a mirar, no ha canviat. O sigui, ha seguit sent el mateix, tots sabem, doncs, i en Massana era molt conscient, perquè l'any 75, quan es va morir Franco i anys després va poder tornar, i ell en parlat dels textuals, quan va tornar va dir, si m'han deixat tornar, diu, és perquè els que hi ha ara són conscients de que em poden deixar tornar i ho tenen prou lligat, allà de l'atado i ben atado, com per permetre's el luxe de que els maquis, els que havien lluitat o els que ideològicament estaven en contra seva, puguem tornar. Per tant, això no és una transició, és una falsa transició i realment no ho diria en paraules textuals d'aquest ben règim del 78, però la gent que havia patit aquesta repressió n'era conscient i que les coses no canviarien. I aquesta repressió ja ha sigut sent de moltes maneres, des de a detinguts en simples vagues, a operacions doncs, contra moviments com l'independentista l'any 92 o les operacions que hem vist ara sense solta ni volta. I l'arma segueix sent la mateixa, segueix sent la cultura de la por i és la seva millor arma. I mentre tingui por la gent, o tingui por de pensar que en els següents ja n'eren completament conscients, seguiran fent-ho, canviant les formes, perquè evidentment un suposat govern democràtic no es pot permetre aplicar la llei de fugues. Però hi ha lleis que segurament és molt pitjor i que caiguin, jo que sé, 20 anys simplement per estar militant un moviment d'esquerres, un moviment independentista, un moviment anarquista, ja els hi és suficient per dissuadir molta gent que potser s'integraria aquests moviments o que pensaria diferent. Per tant, sempre la intenció ha estat fer això, una bassa d'oli. I és la mostra doncs, que aquesta repressió funciona i que nosaltres, a la nostra mà, està doncs, intentar donar aquesta volta i de combatre aquesta repressió i denunciar-la. D'acord? Perquè nosaltres som els primers que hem de fer-ho i no podem confiar, com ja es va veure doncs, l'any 49, en tercers o quarts. Si no nosaltres mateixos no ens movem, serà impossible. I el Massana, quan va tornar, era completament conscient i ja per acabar. Si us sembla, jo us llegiré el que va dir textualment, doncs després amb aquestes reflexions per veure que part de ser gent combativa, doncs era gent que rumiava i ho tenia molt conscient, i ell quan va tornar a l'any 70 i pico, d'acord, als anys 80, doncs parlant amb tota la gent que es començava a moure aquí, doncs per intentar recuperar un cert moviment social, ell, quan li van demanar si volia col·laborar, ell simplement els va dir que, si tot està moment, jo no guardo rancor, ni cap amargor en el meu record, referint-se doncs, al que havia passat al Mar Rocaus, etc. D'acord? Simplement reconec que l'avui ja no s'assembla en res a l'ahir, que jo vaig viure i que el futur serà probablement curt per mi i llarg per vosaltres. Jo sóc un exguerriller i només algun consell de les meves experiències ho pot ser útil. Però sempre, mentre visqui, tindrà el meu suport moral incondicional a les vostres accions. Per tant, amb això, jo crec, o sempre he pensat que el Massana el que referia, és que la derrota absoluta era que no es moguéssim, doncs que no féssim memòria del que havia passat i de que no lluitéssim perquè aquestes veus que es van apagar segueixin vives i de que ens deixéssim de moure. I amb això doncs jo donaria per acabat, espero no haver-vos avorrit gaire i haver pogut posar en context doncs, aquesta repressió i que entengueu una mica més doncs, que la repressió hi era abans i qui és avui. Merci.
Gràcies, Albert. Precisament perquè tenim una de les fundadores de l'Ateneu patint aquesta repressió de la que ens parlava, avui hem volgut que la veu de l'Ate sigui la veu de l'Anna. Hi havia uns cigrons a Cala Pepeta que venien amb paperina d'Estrassa que estaven boníssims. Només els cigrons de l'Astrid se li assemblen, però tampoc, no del tot. Anant cap al parc topaves amb un monolit que ni tan sols eren massa conscients del que significava. O justament perquè ho eren molt, quan el van tirar a terra vam pensar que, de fet, el greu era que no l'haguessin tirat abans. I sobretot les raons que el van fer erigir i com és possible que durant tants anys haguéssim de suportar-lo. També hi hagué un temps on els barris competien per les fogueres de Sant Joan i podies recórrer tot Sallent per admirar els castells de trastos vells, de fustes variades i de caixots furtats una mica a tot arreu. Hi havia un embalat amb una revista una mica picant que es reservava pel darrer dia de la festa major. Però només era per qui ho podia pagar. Per qui podia pagar el palco o l'entrada. O per qui tenia algun contacte amb la comissió de festes del moment. Sallent és 1000 històries. Tantes com persones hi han viscut o hi han passat. Gent més o menys orgullosa de ser de Sallent, alguns que quan baixaven a Manresa a l'institut o els que pujaven a l'FP de Navàs havien de sentir-se dir que si eres de Sallent, ets de Sallent, hòstia, però això hi ha molts quilos, no?, aquest poble. Altres, que per no dir que eren de Sallent, quan els demanaven d'on eren, deien de Manresa, perquè tothom sap que Manresa és molt coneguda. I d'altres, molt més nostrats, la frase típica era de dir sí, soc de Sallent. Sallent? Sí, al costat de Cabrianes. Sallent és això, Sallent és la seva gent, la preciosa, la que ha estat generosa i la que ha volgut fer un món més just, com els nostres estimats i admirats maquis, com també la bona gent que els acollia a casa, malgrat la por. I Sallent també és la gent que va callar davant tanta atrocitat, per por també, sempre la maleïda por. I Sallent també és la gent que ho voldrien tot per ells i per la resta res. Però d'aquests no cal ni que en parlem. Com tants d'altres pobles, té racons bonics, però Sallent no seria un poble de postal. És igual, la qüestió és que és allà on hem nascut, on vivim, on hi passem un temps, i justament això és el que ara ja fa 10 anys ens va portar a pensar que valia la pena que féssim de Sallent un lloc millor i que féssim de Sallent un lloc on hi hagués iniciatives polítiques, socials, culturals. I és això. Rocaus i l'Ateneu Popular Rocaus és exactament això i ja fa 10 anys d'Ateneu Popular Rocaus. I quantes coses que han passat durant aquests 10 anys. Calçotades, arrossades, festes d'aniversari, tancament per Covid, obres de reforma, assemblees, pinxos i concerts, xerrades, presentacions i festes. El terra ben brut i enganxifós i la canalla fent dibuixos per terra, no quan està brut i enganxifós. Pancartes a correcuita quan l'ocasió s'ho ha valgut, tibadors, i records que s'acumulen al suro i a les parets. Visites de gent forana, que és ben propera, i nous socis, alguns també que han marxat, i altres que enyorarem per sempre. I celebrem 10 anys d'Ateneu Popular Rocaus perquè quan vam començar les reunions, a les acaballes d'un estiu, reunions que van allargar-se ben bé durant un any, teníem clar que volíem engegar un projecte perquè canviés Sallent. Teníem clar que no havia de morir en 4 dies, que no havia de tancar en 4 dies. Recordem algunes de les companyes d'altres casals i ateneus a les que vam anar a veure per aprendre, per intercanviar, per discutir, per inspirar-nos, per agafar exemple. Algunes d'elles ens van acompanyar el dia de la inauguració, recordareu, i totes coincidien a dir el mateix. Els seus pobles, els seus barris o les seves ciutats han estat i eren ja millors des que hi havia el casal o l'Ateneu. I hem insistit molt en això perquè justament això és el que volíem per Sallent i això és el que aspiràvem per Rocaus. I efectivament i evidentment, Rocaus ha significat un revulsiu en la recuperació de la cultura popular sallentina. Ha estat un germen d'autoorganització. Ha estat bressol de projectes nous i il·lusionants. Molts han barrejat gent d'edats i procedències diverses. I tots, absolutament tots, han aconseguit fer un Sallent millor. I n'estem molt i molt contentes. Objectiu acomplert i seguim treballant per seguir-lo complint. També sabem que el potencial del projecte sovint és proporcional a les ganes que algunes tenen de veure'l morir. Però el projecte seguirà obert a totes aquelles persones que tinguin ganes de dedicar part del seu temps a construir pel bé comú a canvi de res.
A més, aquest any ens vestim de gala, malgrat les circumstàncies, i ens desplacem on hi havia la masia del Rocaus, on durant tantes nits i tants dies hi passaren en Cara Cremada i altres maquis, on els germans Guitó tingueren la valentia de convertir aquest en un lloc de pas, fet que els portà al seu assassinat, i per tant un enorme orgull que celebrem els 10 anys d'aniversari de l'Ateneu en aquest emplaçament, un enorme orgull que un cop més revestim la memòria antifeixista de Sallent i que a més haguem pintat les parets de l'Ateneu amb uns personatges de categoria: Joana la Negra, bruixa de Sallent, la Marina Ginestà, l'Ovidi Montllor, la Maria Mercè Marçal i el Cara Cremada, perquè tenim claríssim que viure vol dir prendre partit. Ho hem fet durant 10 anys i que sigui per molts anys més, per molts anys Rocaus. I per acabar aquest acte, i com no podia ser d'una altra manera, gaudirem del Ball del Maqui, interpretat per una petita mostra de la Tradibanda de Sallent.